El cinema. Hi ha qui diu que la màgia del setè art rau a la capacitat de posar-nos davant d'històries increïbles de tot tipus. Històries que ens allunyen de la quotidianitat i ens fan fantasejar en vides llunyanes. Ara mateix podria veure la Comunitat de l'Anell i, de sobte, seria una d'aquelles bucòliques estampes de la comarca. En canvi, 1917 em faria viatjar a un camp de batalla francès de la Primera Guerra Mundial. O també podria agafar el DVD de la primera temporada de les Wings per a veure com un adolescent amb poders màgics compagina haver de salvar el món de literalment Satanàs amb anar a fer uns bavoltis amb les amigues. Hi ha vegades, però, que el cinema aconsegueix colpir-nos de debò a través d'altres històries. Històries més petites. Històries quotidianes. Històries sense fantasia ni conflictes colossals, ni on el destí d'un món sencer depengui de les accions d'un personatge. Moltes vegades són aquestes petites històries les que, darrere d'una falsa aparença de trivialitat, de debò es proposen parlar-nos de temes profunds i complicats. I quan dic això, ho faig amb una en concret al cap. Les sèries d'en Zero Calcare, Strappare lungo i bordi i Questo mondo non mi renderà cattivo, produïdes per Netflix, han estat tot un èxit mundial. La història del seu protagonista, en Zero, l'alter ego del seu autor, ha arribat a milions de persones a tot el món, que ja esperen amb ànsia la seva futura sèrie. I és que aquesta sèrie no ha deixat ningú indiferent, i l'audiència valora positivament tant les divertides situacions i comentaris del personatge com les seves punyents lliçons i comentaris. Però m'atreveixo a dir que, si les desventures en Zero s'han guanyat a tothom, ha estat perquè, darrere del que pot semblar una història molt personal, els temes i les situacions que es tracten interpel·len a gairebé tothom. Però, efectivament, la història que explica és molt personal i el primer que hi destaca és el seu estil narratiu. En Zero Calcare té una manera peculiar d'explicar la seva història. El ritme narratiu d'entrada és caòtic. La sèrie ens bombardeja constantment amb informació, diàlegs i situacions de tot tipus, a les quals cal afegir l'ús constant de flashbacks, flash-forwards i situacions imaginàries que li treuen la linealitat a la narrativa. Tant és així que resulta complicat esbrinar el temps intern de la història. I, fins i tot, quin és el propòsit dels personatges, fins a ben passada la primera meitat de la sèrie. A més, el protagonista trenca la quarta paret molt sovint, si és que es pot qualificar com a quarta paret, perquè aquestes ruptures estan inserides dins d'un escenari propi a la narrativa. A la primera part, el rodatge de la mateixa sèrie que estem veient, i a la segona part, una interrogació policial que té lloc en un punt concret de la història. Si l'estructura i l'estil de la narració són així és perquè la sèrie pretén explicar no tant uns fets, sinó com el protagonista reacciona i interpreta aquests fets. I ja a l'inici de la sèrie se'ns és revelada la decisió creativa més impactant. No només en Zero és el narrador, sinó que interpreta totes les línies de tots els personatges. A diferència d'un mitjà audiovisual com és el cinema, al món del còmic, d'on prové l'autor, els diàlegs i pensaments s'expressen a través de bafarades que emergeixen del cap dels personatges. D'aquesta manera és habitual que la narració escrita resulti més íntima que la narració sentida. L'espectador ha de posar més de la seva part. No només li ha de posar veu a tots els personatges, sinó que la narració s'atura en el moment en què aquest deixi de llegir. Who's this interesting old fellow? I inquired of Monsieur Jean. To my surprise, he was distinctly taken aback. Don't you know? He asked. Don't you recognize him? Quan el cinema subordina la narrativa a la perspectiva d'un personatge, sovint ho fa vocalitzant els seus pensaments. A aquesta sèrie, però, el protagonista no només diu els diàlegs dels altres, sinó que imita les seves veus. Un recordatori constant que allò que se'ns convida a veure és el que ell viu i pensa. I més enllà d'una tècnica narrativa, amb aquesta, l'autor plasma la seva visió sobre el món i les relacions interpersonals. Per al Zero Calcare, les paraules dels altres sonen amb la nostra veu perquè la vida és un relat que cadascú escriu per a si mateix. Això no implica que ens vulgui dir que tot és mentida i res és vàlid. Simplement ens recorda que la nostra condició com a individus és el mitjà a través del qual interpretem el món, que no hi ha abstracció possible entre el que som i el que vivim. És per això que, com que no recorda la seva veu, la Liche sona com un rumba al cap d'en Zero. Amb aquest plantejament no hauria de sorprendre la importància que la sèrie li dona als personatges. Tot i que la perspectiva estigui tan centrada a la del protagonista, sempre hi ha algun personatge amb alguna cosa a dir. De fet, fins i tot quan en Zero és sol amb els seus pensaments, conversa amb altres personatges, ja sigui amb l'armadillo, la representació de la seva consciència, o amb els diferents éssers productes de la seva imaginació. Així, a banda d'un recurs narratiu, en Zero Calcare expressa la seva pròpia visió del món i de l'individu. Sabeu aquella frase de la Margaret Thatcher que deia que la societat no existeix, només els individus? Bé, doncs en Zero Calcare pensa tot el contrari. Tant societat com individu existeixen i ho fan a través d'una relació dialèctica.
És a través de la interacció amb la resta de la societat que aquesta ens dona forma i nosaltres li en donem. Pel nostre compte no tindríem cap identitat. I parlant d'identitats... Ja des d'un inici, en Zero ens deixa clar que la seva visió del món està determinada per la seva condició com a, segons les seves paraules, home heterosexual nascut a la perifèria. En Zero tracta la masculinitat hegemònica de forma molt directa. La comenta constantment de forma sarcàstica, però mai des de la distància. Ell mateix reprodueix aquests codis de conducta dels quals n'és conscient, cosa que ja es veu a la primera escena del primer capítol, o a la de la roda, i que ens recorda, de nou, aquesta impossibilitat d'abstracció entre allò que som i allò que vivim. Per al Zero Calcare, tant ell com la resta d'homes de la seva generació han estat educats segons un model de masculinitat que no els dona les eines necessàries per a poder viure una vida plena. D'entrada, la gestió emocional és nul·la i es limita a una supressió de tots aquells sentiments que puguin fer albirar la més mínima vulnerabilitat. Un home invulnerable és un home fort, i els homes forts transmeten seguretat. La seguretat fa que les femelles se t'apropin. Aquest model de masculinitat és profundament contradictori perquè basa bona part del valor de l'home a la seva capacitat per a relacionar-se sexoafectivament amb les dones, però no li dona les eines necessàries per a desenvolupar relacions plenes amb aquestes. Així que la impotència i la frustració són un resultat obvi. Aquest model masculí determina la seva trajectòria vital. No és casual que en Zero gestioni el seu enamorament amb la Liche fingint indiferència i hagi de dependre de l'escut i l'abstracció que atorguen els xats en línia per expressar-se davant d'ella. Però el Messenger no és la solució a les seves mancances, així que tornem al mateix dilema. Construir una relació amb algú és impossible sense implicar-s'hi sentimentalment. Ningú voldria estimar un robot. Però amb massa sensibilitat et farà veure com un home segur i un pusil·lànim, i ningú vol estar amb un home segur. En fi, ja ho explica l'Armadillo. Devi usare delle parole sufficientemente ambigue, per cui se uno ci vuole vedere dell'interesse lo può fare, ma se quell'interesse non è ricambiabile, tu devi poter negare sempre. Faccio un esempio. Se io ti dico, oh, sono contento se beccamo, se tu vuoi capisci, ma se tu mi rispondi, guarda, io sono già ragazzo, io devo sempre poter dire, ma io mica t'ho invitato a uscire, io ho detto, sono contento se beccamo. Al final, la manca d'assertivitat emocional saboteja tota relació possible i, fins i tot quan comparteixen el seu moment més íntim, en Zero és capaç d'implicar-s'hi emocionalment, perquè ell mateix explica que no sap entendre els sentiments de la Liche. Tot i el to còmic habitual al llarg de l'obra, el rerefons que amaga aquest relat sobre la masculinitat és profundament tràgic i cruel, perquè il·lustra com d'impossible és escapar del món que ens envolta, i com de petit és el nostre marge de decisió. La vida és una partida que hem de jugar amb les cartes que se'ns van repartint al llarg d'aquesta, i qui reparteix les cartes dictamina les normes. En fi, Karl Marx digué que els humans fan la pròpia història, però no la fan sota circumstàncies triades lliurement, sinó sota d'unes existents prèviament i transmeses des del passat. La tradició de totes les generacions mortes pesa com un malson damunt els cervells dels vius, cosa que en Zero Calcare tradueix com a... La mia educazione sentimentale era influenzata da una scritta gigante al quartiere mio, che era la sintesi perfetta tra la tradizionale omofobia deborgata e la misteriosa eterofobia che nessuno ha mai visto con esattezza, ma che mi lasciava comunque piuttosto confuso. Per en Zero Calcare, les nostres vides venen prefabricades pel sistema. Ens posen unes pautes que hem de seguir per esdevenir individus modèlics i assolir la satisfacció vital. I com és que passa això? Bé, com ja tots sabreu, l'objectiu últim del capitalisme és generar guanys econòmics per a les seves elits. Els capitalistes volen estendre els seus mercats al màxim possible i vendre els seus productes i serveis a tot arreu, des de la plana de Lleida fins al Tíbet. Però hi ha un petit problema. El món està ple de realitats socioculturals diferents, així que molts d'aquests productes i serveis no tenen demanda segons quines societats, motiu pel qual Catalunya no exporta botifarres al Iemen. I és per això, entre altres coses, que el capitalisme fa tot el possible per a uniformitzar tota existència humana, pels beneficis. A més, és més fàcil amanyagar les persones quan cap alternativa o dissidència sembla visible. En definitiva, que no hi ha lloc per a aquells que no segueixin les pautes que marca el capitalisme, cosa de la qual el mateix Zero és exemple. A diferència de les seves amigues, ell no ha fet cap carrera. La seva vocació artística l'aboca a una posició marginal dins el mercat laboral. S'ha de guanyar la vida amb feines precàries i temporals. Al seu cas, oferint classes de repàs. I això últim és molt important, perquè no deixa de ser un intent de replicar el mateix model del qual intenta allunyar-se. Ell mateix explica que es va emmirallar les seves amigues a l'hora de prendre aquesta decisió,
i que representa clarament la idea d'un possible ascens social a través d'aquesta escena. En aquest cas, la precarietat no és un quid pro quo, que acceptem a canvi d'un futur millor, sinó que és la condició necessària pel simple fet de voler viure. Vull dir, com de significatiu és que un home adult s'hagi de guanyar la vida ensenyant equacions adolescents? Al capdavall és impossible viure fora dels esquemes que planteja el sistema. Amb prou feines s'hi pot sobreviure. Una lliçó que la sèrie, de fet, mostra a la introducció. Pensa-hi, el vol lliure d'un insecte embestit per les 15 tones d'un autobús que anuncia amb llums i majúscules que arriba al final del recorregut. Un autobús que dedica la seva existència a realitzar una ruta preestablerta dia rere dia fins que es trenqui o el jubilin. I és que el marge d'elecció és tan reduït que la llibertat individual de què tant parla el capitalisme mai acaba d'aterrar. És tan irònic que un sistema fonamentat en la reivindicació de l'individu t'acabi fent sentir tan desposseït de la teva pròpia vida. La nostra incidència en una societat tan atomitzada és tan irrisòria que ni tan sols podem decidir què serà de la nostra vida. Què pots posseir, de què pots ser l'amo exactament si la teva mateixa vida s'esmunyeix de les teves mans a mesura que passa el temps? El treball, o almenys el treball segons les condicions que el mateix capitalisme estableix, és totalment necessari. Necessitem el treball per accedir a qualsevol cosa perquè sota les lleis del capital tot és una mercaderia. El mateix treball, de fet, és una mercaderia. Cosa que provoca, entre altres coses, que l'atur sigui un fenomen endèmic del capitalisme. En Zero Calcare parla d'això quan ens explica l'anècdota dels currículums. Ok, la teoria de tot plegat és que les persones que no posseïm els mitjans de producció ni cap renda hem d'accedir al mercat laboral a vendre lliurement la nostra força de treball a canvi d'un sou per tal de no morir de fam. Ara bé, la pràctica diu que la cerca de treball és tan desesperant que aboca a acceptar tota feina per molt precària que sigui. Perquè l'alternativa, de nou, és morir de fam. Quina llibertat hi pot haver aleshores? Tal com el mateix Zero Calcare explica, buscar treball no és cap projecte vital. Treballar és la condició necessària per a la supervivència. La llibertat capitalista no és llibertat per a viure. És llibertat per a consumir, perquè la vida mateixa esdevé un objecte de consum. En fi, que la vida és una putada, i cadascú l'ha de sobreviure com bonament pot. En Zero intenten sortir-s'hi intentant convèncer-se que tots els nanos als quals fa classe s'emportaran una petita part d'ell, però és mentida. La seva feina és irrellevant a la vida d'aquestes persones. A més, el nen aquell es torna un puto nazi. Així que l'únic que li queda és fantasejar amb el col·lapse social o aferrar-se a una remota esperança vital, com fa la seva amiga Sara. Però de vegades, amb això no n'hi ha prou. Tot i les clares implicacions polítiques d'Strappare Lungo i Bordi, la segona part, Questo mondo non mi renderà cattivo, es proposa ser molt més explícita políticament, i si la primera part parlava sobre com la violència capitalista és tan salvatge que pot portar algú a la desafecció vital més absoluta, aquesta segona part parla de com el sistema ens atonyina amb un pal i després ens dona aquest mateix pal perquè es trobem algú igual o més putejat que nosaltres. En Zero Calcare planteja que el feixisme, a les seves manifestacions actuals, ha aconseguit prou altaveus i recepció perquè el seu rebuig incondicional ja no sigui un consens social. El feixisme s'aprofita de les pors i les misèries de molts per a canalitzar la seva frustració amb un culpable fàcil d'assenyalar. En aquest cas, els immigrants. A la sèrie, en Cesare, un amic de la infància d'en Zero, és un dels que més pateixen la violència estructural. Sabem que viu en un barri pobre de la perifèria, que deixa l'institut, que es baralla constantment amb altres joves i que acaba addicte a l'heroïna, cosa per la qual ha de marxar ben lluny a un centre de desintoxicació durant 2 dècades. En Cesare, finalment, torna al barri, però ho fa com un foraster. Aquest no és el món que ell coneixia. Amb gairebé 40 anys ha de tornar a la casa de la seva mare pensionista, a un barri on tot el que coneixia ha desaparegut o canviat, sense que l'agafin a cap feina i sense cap amic o grup que l'aculli. Bé, realment sí que hi ha algú que l'acull, els nazis. La cosa realment no ha canviat gaire. Fa poc més de 100 anys, tota una generació de joves fou enviada a la que, aleshores, era la guerra més devastadora de la història. La mort, les malalties i la destrucció van ser el pa de cada dia per a aquestes persones durant 4 anys. I qui no tornava a casa en una caixa de fusta havia d'enfrontar-se no només a les seqüeles tant físiques com mentals, sinó al rebuig d'una societat que ja no els necessitava. Els mateixos governs que els van enviar a matar i morir, amb la promesa de tornar com herois de la pàtria, a la seva tornada se'n desdeien i miraven cap a una altra banda. Molts d'aquests joves desemparats no van tenir cap altra opció que fer pinya i formar organitzacions de suport mutu entre veterans. Una d'aquestes moltes organitzacions,
Els Freikorps van ser l'embrió del que seria el nazisme, i com va seguir la història ja ho sabem bé. Però això ni comença ni acaba amb els nazis. Els nazis són únicament el producte de les agressions del sistema, i en el seu moment àlgid simplement actuen com a ximplets útils del capitalisme i les seves elits. Tothom és un peó en aquest gran joc en què el sistema i les seves institucions ens han abocat, cosa que la sèrie s'encarrega de mostrar quan retrata el paper i la connivència de la política institucional. Els governs i els partits polítics manipulen i procuren conflictes com el de la trama per beneficis partidistes. Al capdavall, són aquestes mateixes institucions les que aboquen els barris com els dels protagonistes a la precarietat absoluta, on ni tan sols hi passa una línia d'abusos, i també els que decideixen traslladar els 30 refugiats de lloc en lloc com si fossin un paquet d'Amazon perdut. Ja els hi va bé que les víctimes de les seves agressions s'assenyalin entre elles. Així que tens a feixistes i antifes estovant-se entre ells, els policies estovant tothom, tot i que coneixem perfectament les seves preferències, els refugiats observant-s'ho tot a l'altra banda de la tanca, els mitjans alimentant el morbo i la paranoia social i, de fons, a l'Estat fent de gran germà. I és en aquesta confluència de gens i interessos que la sèrie ens pregunta: què en fem nosaltres? És per això mateix que la sèrie fa servir un interrogatori policial com a fil conductor de la narració, a més de retratar la imparcialitat policial. És evident que, davant d'una situació tan complexa, sorgiran molts dubtes. Quines són les persones que hi ha darrere dels nazis? Ells no van néixer com a tal, són tan humans com tu i com jo. Podem jutjar aquestes persones? Què hauríem fet nosaltres al seu lloc? I quin paper tenim nosaltres en la radicalització d'aquestes persones? Si en Zero no s'hagués desentès del seu amic quan necessitava el seu suport, hauria acabat a les portes dels nazis? I què hem de fer exactament? I tenim tots la mateixa responsabilitat? Hem de lluitar contra la injustícia i l'odi sempre que es presenti l'oportunitat? Què passa si ens sortim perjudicats? És lícit renunciar als teus principis per salvar-te tu mateix? Què podem fer nosaltres, l'esglaó més baix, contra un sistema sencer i les seves institucions? Plantejar aquestes preguntes per a després desentendre's seria la via fàcil. I estic segur que en Zero Calcare sap que, com a autor, ha d'implicar-s'hi. I tot i que reconegui aquest dilema com a raonable, no el considera correcte, tal i com ho planteja a través del personatge d'en Seko. Per molt que hagin estat la misèria i la marginalitat allò que han portat en Cesare a abraçar el feixisme, no ho justifica. En Cesare no és l'únic que ha tingut una vida de merda. Pràcticament tothom al seu barri l'ha tinguda, d'una manera o d'altra. Però no s'han tornat uns putos nazis. No paguen les seves misèries amb aquells que tenen encara menys. De fet, quan arriba el moment de la veritat, són aquestes persones els que han de fer front a l'odi i la injustícia. Persones que han de demanar un dia de vacances a la feina per anar a plantar-li cara als nazis. Mares i pares que a les 2 han d'anar a enfrontar-se amb els feixistes i a les 5 han d'anar a recollir la mainada a l'escola. Gent que ha de renunciar molt per a lluitar pel que saben que és just. I és que la justícia i el bé es construeixen des de baix. Tot canvi o victòria mai serà donat, sinó conquerit. En fi, que ja ho deia el Barbes, hi ha tot un món allà fora per a conquerir. I és normal dubtar. És normal voler deixar de plantar-li cara constantment a totes les forces d'un món que se t'hi oposa. És normal sentir que no tens energia per a lluitar pels altres quan amb prou feines pots lluitar per a tu mateix. Però claudicar mai és la resposta. Al capdavall, els personatges de la sèrie, malgrat les pors i les incerteses, acaben fent el que saben que és correcte. El món seria un lloc encara més gris si la gent que hi creu no decidís plantar-li cara. I si el món és una puta merda i ens n'anem tots pel camí del pedregar, bé, almenys podrem dir que nosaltres vam intentar remar cap a l'altra banda. Almenys podrem dir que no ens vam deixar vèncer per aquest món repugnant.